Carnestoltes és una de les festes més esbojarrades arreu. A Cardedeu, 14 comparses van lluir les seves disfresses, des dels tradicionals pallassos fins a una munió de fruites, passant pels que ploren el pla de mobilitat o el canvi climàtic. El Carnestoltes d'enguany no va ser passat per aigua com és habitual. A 11:45, les comparses estaven a punt de començar el seu recorregut pel poble. Nens i nenes disfressats de princeses, pirates i també de pallassos estaven neguitosos per començar. 14 comparses de tot tipus de temes diferents, des de pingüins i esquimals fins a cuiners. El recorregut era igual que els anys passats, tot i que en aquesta ocasió els membres del jurat no estaven a la plaça Francesc Macià, sinó a l'entrada a la plaça de l'Església, on es van aplegar molta gent. El rei Carnestoltes d'enguany era un banquer en forma de cartell que l'arribada de la plaça Ramon Massip el van cremar. Allà també van dir el nom del guanyador. En primer lloc tindríem Escola Can Manel, la Patrícia de les Fruites. La comparsa de la Patxanga de la Fruita de l'Escola Can Manel estava format per més de 60 persones i aquesta és una de les raons perquè guanyessin. L'Associació de Pares de Can Manel fa poc que s'ha creat i l'organització ens va explicar per què van triar aquesta idea. Bueno, ens hem vestit de fruites perquè l'escola han decidit, entre tota la comunitat educativa, de substituir el que era l'esmorzar normal de l'escola per un esmorzar de fruita. I això va crear una mica de polèmica, hi havia pares que no en volien, hi ha pares que deien que els nens passarien gana i, bueno, i al final s'ha vist que és un projecte superguai, que els nens pelen fruita, tallen fruita, mengen fruita tots els nens encara que no els hi agradi, que s'està portant a terme amb molta alegria, molta col·laboració dels pares, els nens gaudeixen molt i llavors vam decidir que aquest millor recolzament cap a l'escola que fer el tema de la fruita. El segon premi se'l va endur la comparsa Efecte Dominó i en tercera posició, adeu al pla de mobilitat, creat pels botiguers de l'Estalvi, on es queixaven de les reformes que ha patit el seu barri. Les altres comparses van rebre una placa de record. També en aquest Carnestoltes 2009 vam poder veure algun regidor disfressat. Bomba, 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 bomba.